Hola, doncs ja està, ja estem aquí. Ara esperàvem algunes persones que pujaven. Ara ja benvingudes als tastets de patrimoni. Estem molt contents de continuar els tastets perquè portem ja quants anys? 2020, 2021, 2022, no? Que no s'han fet. Llavors, i després que l'arrencada, diguéssim, sigui a Flix, no? És un lloc que ja havíem anat, però que estem convençuts que és... Flix té molt de patrimoni i a vegades molt desconegut i també molts patrimonis. No dic això, ho dic en plural, perquè penseu que ara, amb aquesta edició, el que veurem serà la colònia industrial i també les façanes fluvials de l'Ebre. I ara comentàvem fa un moment de dir, ostres, hi vam estar a Cebes, però volem tornar a Flix. Doncs amb això el que volem és agrair a l'Associació Cultural La Cana, al Jaume Massip i a la Cristina Ferrús que ens puguin acompanyar avui per presentar-nos aquest patrimoni. El Jaume Massip em sembla que va ser fundador, no? De l'Associació Cultural La Cana. La Cristina també té un recorregut amb el tema de difondre aquest patrimoni de Flix, que els hi agraïm enormement aquest compromís, no? De tant de temps treballant per poder mostrar i poder compartir amb tots nosaltres parlaran del que es coneix com la fàbrica, no? De 1897, quan un grup d'industrials espanyols van fer la Societat Electroquímica de Flix, no? Aquesta colònia industrial ben coneguda i després, i ara ben estudiada, i després aquestes façanes fluvials amb fortaleses, amb les torres de guaita, dels segles XVII al segle XIX, no? Que ja com sabeu, Flix i la importància de la navegació, de tot el que va representar en aquest sentit per també a nivell de la història rural de Catalunya. Moltes gràcies i benvinguts. Gràcies. Si algú es vol inscriure després, per la sortida ho farem, eh? Bueno, pues, benvingudes. Anava a dir benvinguts i benvingudes, però quasi que dic benvingudes. Benvingudes i benvinguts. A la xerrada que farem avui, un tastet de patrimoni farem sobre Flix. Cristina després us parlarà de la colònia industrial i jo us faré una mica de repàs de les façanes pluvials. No tot el que veurem el dia de la visita com vingueu, perquè si no, pues, teniu potser tot el dia. Però aquí sí que us explicaré una mica què són les façanes fluvials de Flix i què és el que s'hi pot veure, d'acord? Primer que res, dir-vos que nosaltres ens diem Associació per Defensa del Patrimoni Arqueològic i Històric de Flix, La Cana. Abans que m'ho preguntéssim, La Cana és una antiga mesura de longitud. Quan encara no existia el sistema mètric decimal, quan les mesures eren antropomorfes, en relació al cos humà, La Cana eren 9 pams, o sigui, 8 pams. Igual com la vara castellana,
que són, també és molt semblant. Però realment la cana, cana ve de canya. Aquí serien dos enes, a vegades ha derivat en cana, en canya, a vegades en cana. I a la plaça Major de Flix, allà on se feia el mercat, tenim una mesura de ferro, que és el patró de mitja cana que s'utilitzava al mercat en la, des del segle XIV, del segle XV. Clar? Llavors, això de les mesures de ferro als mercats era molt habitual, perquè clar, no és el mateix un pa amb mel que un pa amb de qualsevol. Sí, llavors, havia d'haver uns patrons. No només de longitud, també hi havia mesures de volum, de pes, de tot. Hi havia una persona que era el mostassat, que venia ja de poca ara, però responsable dels pesos i mesures a les places dels mercats normalment. I llavors la cantonada aquella on hi ha la mesura aquesta de patró de ferro, diríem el cantó de la cana, i nosaltres vam decidir agafar el nom de l'associació de la cana. Llavors, bueno, el títol és el Tastet de Patrimoni, ja ho veieu, les façanes fluvials de Flix, a la Ribera d'Ebre. I naturalment, clar, si parlem de les façanes fluvials, és perquè hi ha un riu. Un riu que és l'Ebre. La gent antiga encara diu l'Ebre o l'Ebro. L'Ebre, ja sabeu que és el riu més caudalós de la península Ibèrica. Està des del documentat en una època dels romans i ja parlava que era navegable. Plini Llobell ja diu que és navegable durant 260.000 passes de 450.000 que té de llargària. Me diuen en passes ells, no? La llargària de l'Ebre. I també explica que els grecs van anomenar Ibèria a tota la península Ibèrica precisament pel nom del riu Iber. L'Iber, la raó Ibe, és una raó que és una llengua molt antiga i els experts diuen que vol dir aigua, com els ibons, els llacs aquests que hi ha a Baracó que li diuen ibons, o per exemple el Tíber, que és el riu també que hi ha, el riu que passa per Roma, o l'Ebre d'aquí, no? Tenen aquesta mateixa raó. Llavors, clar, l'Ebre en aquella època i fins que va arribar el ferrocarril i les carreteres era l'autopista de la zona. Vull dir, era navegable. Hi ha documents que parlen fins a Logronyo, però hasta Saragossa i hasta Escatró era navegable l'Ebre. I en quins embarcacions eren navegables? Doncs eren embarcacions que eren adequades per navegar per un riu. Per exemple, els llaüts. Això li diem d'aquí llaüts. No és el mateix el llaüt que navegàvem per l'Ebre que el llaüt de mar. És diferent. Estos són els llaüts que navegàvem per l'Ebre. Són embarcacions en la quilla molt baixa per a poder anar per llocs on l'aigua seria poc profunda. Sí que us vull fixar, vull que us fixéssim, per exemple, en aquest llaüt i el velam que portava. Això seria, a la vegada de baix seria el trau i l'altre la ràpida. I això navegaven a vela quan hi havia vent. Navegaven en la corrent de l'aigua quan hi havia corrent. Però quan anàvem riu amunt, si no hi havia vent, llavors anàvem aquí a l'arbre, veieu que això és l'arbre, i aquí hi ha un nom que diu Sirga, Saula o Ségola. Això és el nom d'esta corda, que anava fins a la vora del riu enganxat a gent que els tirava, que l'enganxava i el portaven a força humana, riu amunt. I després també, al final de la navegació, ho feien en animals, en machos o mules, també. Aquesta gent que es movia estirant els llaüts per la vora del riu, anaven per un camí que li diuen el camí de Sirga, el camí de Sirga, de la Sirga de la corda aquesta, i anaven per la vora del riu estirant. Aquestes embarcacions podien arribar a carregar fins a 30 tones de material. Imagineu per a carregar 30 tones en una corrua de mules o de carros per un camí, la diferència que hi ha, la de munt d'animals que havien de carregar, i en canvi en el llaüt es podien carregar molt material. Llavors també al riu no només hi havia la navegació, sinó que també hi havia diverses infraestructures per l'aprofitament de l'aigua. Això és un assut. Un assut és una presa que simplement el que fa és conduir l'aigua en una cantonada per moure un molí o una nòria o una sínia per a pujar l'aigua per a alimentar el poble. Aquest és el llaüt que hi havia antigament. Avui hi ha una presa, aquest llaüt està davant de les aigües de la passanera actual, que no deixa de ser un altre llaüt. Això, per exemple, era el riu conduir les aigües de la sud. Això és una sínia, una roda de 16 metres de diàmetre. Aquí al costat n'hi falta una altra,
Sempre les cinyes es feien dobles, perquè sempre fitaven i pujaven molta més aigua. L'aigua la pujaven a més per fer que d'aquests aqueductes que portaven aigua a la població, per a regar els ous i per a la gent per a l'opleta per a l'aigua. La sèquia anaven a buscar aigua a la sèquia, que estava més a prop i no tindria que baixar el riu. I després, aprofitant també la força de l'aigua, aquest edifici d'aquí és un molí de farina i aquesta roda d'aquí el que feia era moure la mola del molí de farina. Això no us ho podem ensenyar, perquè això va quedar destruït. Quan vam construir la fàbrica en 1897, us recordeu que la surt amb 10 abans, aquí és on estiria la sínia, el que hem de veure ara, i llavors quan van instal·lar la fàbrica van aprofitar el salt de la sud de 6 metres d'alçada per a fer una petita central hidroelèctrica i autoabastir d'electricitat. I van destruir el molí de farina i l'antiga sínia. No queda ni una pedra ni queda res de res. Però perquè diguéssim també el tema de la importància de l'aigua, la fàbrica de Flix, això la Cristina després de no ho explicarà millor, se va instal·lar aquí també a conseqüència de que hi havia el riu, de que hi havia la sud, de que podien fer la central hidroelèctrica i a banda també altres motius com per exemple que havia la via del tren ja feia anys que s'havia construït i llavors també tenien, podien treure els materials a través de la via ferrer. També hi havia molins al riu, molins de barques, que diuen. Això és un molí de barques, si us fixeu aquí hi ha una roda, veieu? És una roda que donava la volta i aquí dins estiria les moles del molí de farina, un altre molí de farina. I la mateixa torrent de l'aigua feia moure les pales estes i aquí en un eix feia moure el molí de farina. Aquí d'això també hi havia a la vora del riu, aprofitant també la força de l'aigua, hi havia molins de barques que es diuen, però moure sobretot farina. També hi havia ports, clar, naturalment si hi ha navegació fluvial hi ha d'haver llocs on descarregar i carregar mercaderies. Este és un dels ports que hi havia a Flix. Fixeu-vos, he marcat el llagut perquè us fixeu en el tamany del llagut i el tamany de l'arbre. És una passada perquè, clar, com més gran podia ser, les veles podien ser més grans i més capacitat tenien de poder moure pel riu. De totes maneres, no era difícil la navegació perquè l'Ebre és un riu mediterrani i llavors a l'estiu moltes vegades poca aigua i a la tardor moltes vegades molta aigua. Llavors a vegades era difícil de navegar els llagos. I també era molt difícil, per exemple, de navegar per passar els assuts. Perquè els assuts, fins al segle XIX, després us ensenyaré, que no van fer res closes, havien de baixar com podien pels assuts. Fins i tot el que feien era descarregar tota la mercaderia, aviar el llagut per una rampa d'aigua per avall i després tornar a carregar la mercaderia. D'aquesta manera salvaven la mercaderia, segur si el llagut tenia un accident, doncs bueno, almenys la mercaderia salvaven, i per pujar igual. I això per les assuts, per l'enxerta, el de Flix, el Serrón, i tot també. Era una feina molt dura, per ser entregada. Si us fixeu aquí, veieu, estan descarregant llaves, aquí al port, i aquí hi ha un carro esperant per darrere per carregar. Aquí és on descarregaven totes les mercaderies. Hi havia un altre tipus d'embarcacions a l'Ebre que eren barques més petites. Hi ha llocs a la Ribera d'Ebre com a Mora que li diuen muletes, nosaltres li diem pontones. I eren barques per anar a pescar o per creuar el riu una persona o a vegades les barques de part i portaven una enganxada si s'havia enmig del riu poder anar cap a la vora i tal. I també és molt curiós, veieu això d'aquí, que deia que és una dona, perquè d'aquella època, segurament del riu, rentaven la roba a les dones, i si us fixeu darrere hi ha tota la roba estesa, tota blanca, a les rames dels arbres. És una foto interessant, trobo, per això. És un port i hi ha activitat. Als ports i sempre hi havia molta activitat. Hi havia també molts oficis relacionats amb la navegació fluvial. Per exemple, hi havia els calafats, els que s'encarregaven de reparar les embarcacions, de calafatejar, de les juntes, de reparar-les i tal. Després hi havia la gent que feia cordes. Tot el llagut estava ple de cordes de totes classes, no només els llaguts, sinó també els pagesos, no? Però també hi havia gent que fabricava les cordes. I hi havia molts oficis també comerciats, molts oficis relacionats amb el riu. El riu era, com he dit abans, una autopista i una font de riquesa molt important. I ara em diré, això que tinc d'aquí? També és molt important per a nosaltres haver tingut el riu, perquè aquí, si el podeu veure, a la fecha de 1629,
i això és nascut de la ciutat de Barcelona. Barcelona, al segle XV, respecte al 14 segle XV, va comprar la baronia de Flix i la Palma d'Ebre. O sigui, a partir d'allí van passar a ser un carrer de Barcelona. I en el parèntesi de la Guerra del Segador i la Guerra de Successió, van ser un carrer de Barcelona fins a la Guerra de Successió, que després ja va passar a ser reial una altra vegada. I per què va comprar Barcelona Flix i la Palma? Doncs pel tema del comerç pel riu, sobretot l'Obra. En aquella època ja tenien problemes per abastir la ciutat de Barcelona de gra, per fer pa, sobretot de Sicília, que està en guerra, també de la zona de Còrsega, i llavors tenien escassetat de gra. I llavors van començar a comprar gra a les planes de Lleida a l'Aragó, i baixar a l'Ebre. Baixar a l'Ebre, però tot arreu pagaven impostos, o sigui, a tots els pobres on passen ells, que els cobraven per passar. I sobretot pagaven molts diners a Tortosa, perquè Tortosa en aquella època era port de riu i de mar. O sigui, els graúts arribaven a Tortosa, allí havien de descarregar tot, carregar a les embarcacions de mar, sortir al mar i anar a Barcelona. Això era molt car. I llavors què van fer? Van comprar Flix i la Palma i llavors van fer una carretera a l'Hospitalet de l'Infant. I llavors ja no passaven per Tortosa. Que descarregaven a Flix, carregaven en carros, ho portaven a l'Hospitalet i d'allí carregaven els vaixells seus fins a Barcelona. De manera que s'evitaven pagar un munt d'impostos a Tortosa. I per això nosaltres vam ser, si voleu saber coses sobre Flix, arxiu històric de la ciutat de Barcelona. Allí està tota la documentació del segle XV, del segle XVIII, està tot allà. I per això aquest escut, que està en una de les portes de la muralla, està ara a l'Ajuntament Vell. Quan van derruir les muralles, la van deixar aquí l'Ajuntament Vell com a record de Barcelona va ser la nostra ciutat durant molt temps. Bueno, nosaltres ja ho heu vist abans, aquí potser s'ho he deixat el desplegable, que diem que l'Ebre passa per Flix dos vegades. Aquí teniu l'explicació. Aquí ve de l'Aragó, aquí ve entre la Catalunya per Riga Roja, abans entrava per Falló, Miquenessa, que també parla en català. O sigui, no és que començo a parlar català a Riga Roja, sinó que passa la frontera a Catalunya, però ja parla català abans. I llavors passa a Riga Flix, el Flix està aquí, a la part més estreta de la volta, veu? I tot això és ampliació, només la part antiga està ja més que turoneta aquí. Dóna una volta de gairebé 7 quilòmetres i torna a passar una altra vegada per Flix. I després ja se'n va en direcció a l'Escuita o al mar. Per això diem que passa per Flix dos vegades. Sí, passa. I llavors, perquè passa dos vegades, també diem que tenim dos rius. El riu de dalt i el riu de baix. Això ara no s'utilitza tant, però quan jo era petit, encara quan havíem d'anar a jugar, on anirem al riu? Per quin riu? Per això era així, no? Aquí podeu veure molt bé, ben millor que allí, el tema de la volta que dona el riu. Tot això d'aquí és la reforma natural, que fa una salvatge de Cebes, que la reforma natural de Cebes està aquí, riu amunt. I llavors aquí podeu veure també la part antiga de Flix, veieu com és que es noten els carrerons? Perquè això és la part antiga de Flix. D'aquí del riu de dalt al riu de baix hi ha aproximadament 300 metres. Vull dir que és molt estretet. I llavors dona la volta, aquí dona la volta de quasi 7 quilòmetres. Quants quilòmetres? Per tant, 7 quilòmetres aproximadament. Si vas per dins, que hi ha itineraris per fer caminant, si fas per la banda de dins, són 5 i pico. Si fas per allà fora, són quasi 7. I si fas per una carretera que va més amunt, són 7. Però aproximadament és això. Llavors aquí les façanes fluvials de les que parlarem avui en dia són aquestes, no? La façana fluvial del riu de dalt i la façana fluvial del riu de baix. I què hi ha a les façanes del riu de dalt? Doncs per exemple hi ha la fàbrica i la colònia industrial. Això com que passarà després Cristina no us explicarà bé això. Què hi ha a l'embassament? L'embassament us explicaré una mica després quan us relacionéssim amb la central que està aquí que estic estat. Hi ha les restes d'un pont que es va iniciar a l'època de la República, 1934. Hi ha una resclosa del canal de navegació del segle XIX. Aquesta sí que la podem visitar. Hi ha un refugi antiaeri de la Batalla de l'Ebre, que diuen el refugi antiaeri dels Pontoners. I el Castellnou. Després ja l'explicaré per què es diu Castellnou, perquè clar, hi ha un Castellnou. I a la passada del riu de Baix hi ha la central hidroelèctrica i una altra resclosa, que això és el complex de l'embassament. Hi ha el pas de barca i hi ha els baluars i torres de guaita i defensa del segle XVII relacionades amb les fortificacions del casquet vell i algunes altres que són medievals.
El que veurem quan més sobre la visita serà... Quan més sobre la visita veurem l'embassament, veurem les restes del pont de la República i les escloses del segle XIX. El castell ho veurem de lluny, els refugis pontoners hauríem de caminar 600 metres i no tindríem temps de fer res més. I aquí sí que veurem, farem un passeig per tota la façana fluvial del riu de Baix, veurem els baluars i les torres de Baita i Defensa, farem un passeiget per la Barca de Pas i podem anar, si tenim temps, a la ciutat. Va? Passa, sí. El que us explicava, el pont de la República. El pont de la República, clar, el que teníem, dos rius, el de riu de Baix, hi havia dos barques de pas. La barca de pas, que us ensenyaré després, simplement són dos lleus en una plataforma... Mira, ja he tocat el que no toqui. He comprat un llibre d'estos arxivos. Tenia una barca del riu de Baix, una barca del riu de Baix. El riu de Baix, que encara funciona avui en dia, està a la banda de baix del poble, és sobretot per a la gent que té els trossos de terra en aquell costat, que si no hi hagués la barca hauria de donar la volta a tot el món de 100 quilòmetres per anar a treballar els seus trossos de terra. I també l'utilitzava la gent per anar al poble d'allí de Vinebre o de la Torre, després de tindre que donar tota la volta per això. Però la barca del riu de dalt, que està aquí a la banda de dalt de baix del Castell Nou, és el camí natural cap a les terres de Lleida. Avui en dia hi ha el pont i és la C12. C12 que va cap a Lleida, cap al Pirineu i cap a França. Bueno, doncs este camí ja existia abans, el pas és que tant, no m'ho explicaré. I llavors, com que passa per la barca, clar, només pots passar de dia i pots passar, si no hi ha molt, si hi ha molta riada, no pots passar, sempre és una mica difícil. El 1934 la República va decidir fer un pont per a substituir el pas de barca del riu de Baix. Aquí encara es poden veure les pilastres, ho veieu aquí, una pilastra, una altra i una altra, no passa. Però ja no existeix. No. I aquí hi ha també la sèrie de pilastres. Passa. I en la riuada, això és l'any 1934, on començar les obres, i durant la Guerra Civil, que havia començat el juliol del 36, encara treballaven. Però el 1937, una riuada, veu aquí un munt d'aigua baixa, va destruir totes les infraestructures i com que la Guerra Civil ja estava en marxa, ja no van continuar. I llavors què queda? Doncs queda aquesta pilastra i posa aquí algunes altres pilastres al mig del rei. Este és el pont, el que diem el resta és el pont de la República. Després aquí, al mateix lloc on està aquesta pilastra, hi ha una resclosa de l'antic canal de navegació del segle XIX. A meitat del segle XIX, el que us explicava abans de la dificultat que tenien les embarcacions per saltar els assuls, el que van fer va ser rescloses. Van fer una resclosa en Xerta, una altra resclosa a Fix i riu amunt, i van fer riu navegable fins a Escatró. I això va per una resclosa segons el que és, no? Hi ha un canal de navegació en dos comportes, quan arriba una embarcació per aquí, en la comporta de la estancada, obren esta, està plena, després tanquen esta, obren esta, baix el nivell de l'aigua i ja està, i al revés. És com les rescloses que serveixen per salvar desnivells. Aquesta resclosa és el projecte de navegació de l'Hospital del segle XIX. Per projectes de navegació n'hi havia hagut molts, eh? Fins i tot n'hi havia un al segle XVIII que volien comunicar l'Ebre en el mar Cantàbric. Això no us imagineu. Sí, al segle XVIII hi havia bastant lunàtics que feien projectes de passar. I llavors mireu, veu? Això és l'entrada de la resclosa, la nova altura de les portes, on està entrant un lleut, i aquí hem baixat un nivell i està sortint, veu? Aquesta és una resclosa tota feta de pedra, és una xulada, aquí la deia el 60. I aquesta sí que es pot veure perquè encara existeix així. L'únic que falta són les portes. I ara hi ha una mica d'aigua. Però està molt bé perquè veu aquí, per exemple, hi ha un rebaix a la paret i és perquè la porta per sobre queda encastada a la paret i no puc fer molt bé les embarcacions que hi ha. I llavors, me direu a algú, però com és que estan gran si els reguts són tan petits? Que els reguts d'ample fan 3 metres, com a molt. En canvi, aquí en fa 10 metres. Doncs perquè la van fer per a navegar per a vaixells de vapor. Entre 1857 i 1873, aquests vaixells van navegar per l'Ebre, entre Posta i Escatró. I també sortien de Tarragona. Saldrà d'este puerto per a Tarragona, Posta i Tortosa, todos los domingos a les 6 puntos, regresando los pueblos. I la passàvem per Xerta, Vinfaller, Miravet,
Mora, Garcia, Escó, Frín, Lloroja, Vigilança, els Pescatrou. Això van navegar com podien també durant aquests anys. Va? Després va fracassar perquè el ferrocarril ja començava a estar en marxa, les carreteres també s'havien començat a construir, però també sobretot perquè aquest tipus de navegació per un riu està pensat pels rius europeus. En un riu com l'Ebre, a l'estiu no podia anar perquè hi havia poca aigua, poca terra. A l'hivern baixava molta aigua i riu amunt, el motor no podia anar corrent. I llavors pues, ja, tenia moltes dificultats. No? Però bueno, la resclosa està feta que 50 metres de llarg per 10 d'ample per encabir aquest tipus de vaixells de vapor. Vaixells de vapor que bueno, són unes pales com aquest del Mississippi, com les pel·lícules, però més petit. No? I aquí hi havia una caldera de vapor que feia moure la pala, les pales, i les pales anaven. La resclosa sí que la podem visitar, és xula, hi ha dos capells a més, i la podem visitar quan vinguéssim a veure. Després, el refugi antiaeri és Pontonès, que era sempre pública. A Flix hi ha 13 refugis antiaeris. En una població, quan la Guerra Civil, que tenia, doncs, no arribàvem als 3.000 habitants, aproximadament 3.000 habitants. I de tots, dels 13 refugis, 12 estan fets a conseqüència del primer bombardeig aeri que va patir la població, bombardeig d'avions, que va ser el 23 de febrer de 1937, amb el resultat de 8 morts, i a partir d'allà van començar a fer refugis. I van començar a fer tant, van poder fer tants refugis perquè tenien mà d'obra especialitzada, vull dir, hi havia gent a la fàbrica que sabia manejar màquines, perquè hi havia una fàbrica d'explosius, una fàbrica de fabricar un explosiu que feia cloratita, per això van bombardejar molt aviat la fàbrica, perquè l'objectiu era la presència franquista. I llavors els refugis gairebé tots estan construïts com si fossin mines. O sigui, no són refugis estretes, són refugis que ficaven els cartutxos d'explosiu dins, feien esclatar i reinventarien tota la rubra com hi fora. I després va ser, vull fer tant refugis com això. Si no, si haguessin hagut de fer a pit i parla, potser no haguessin tingut temps de fer tant. Vale? Tots estos, els 12 que us dic, són de la Guerra Civil, però al començament, a partir del bombardeig del 1937. Però este, un dels Pontonès, és de la Batalla de l'Ebre. La Batalla de l'Ebre va començar el 25 de juliol de 1938 i va durar 115 dies fins al 16 de novembre de 1938. A Flix expliquem, quan fem visites al castell, expliquem que allí a Flix va acabar, pues, va acabar la Batalla de l'Ebre en la voladura del pont de ferro que hi havia de la República al pas de barca del riu de Badà. Que va ser l'últim punt on l'exèrcit republicà es va retirar. Els grups que quedaven se van retirar per aquest pont la matinada del 16 de novembre i després la van volar. S'acaba la batalla de l'Ebre en la voladura d'aquest pont de ferro. El refugi antiaeri, aquí el veu veure ampliat, aquí es veu una entrada i l'altra entrada. Aquí, quan bombardejaven el pont, els pontoners es refugiaven dintre, quan acabaven de bombardejar, doncs tornaven a sortir fora i ho reparaven, per mantenir sempre operatiu. Perquè penseu que a la batalla de l'Ebre, els republicans creuen l'Ebre entre Falló i Benifallet, però sobretot entre Ribarroja i Miravet, i llavors, clar, entren, passen al mar de l'Ebre, però tenen el riu a l'esquena. Per tant, els passos del riu han de ser fonamentals per passar material, per passar menjar, per recollir ferits, per aportar obres, per munició, per tot. Per tant, els passos han d'estar sempre operatius. Hi havia molts tipus de passos. Hi havia passeres de fusta, passeres sobre barrils, i hi havia ponts de ferro. Ponts de ferro eren els que bombardejaven sobretot l'aviació franquista, la italiana i l'alemanya, perquè podien passar material pesat, tanquetes i camions, tot això. Aprofito per ensenyar-vos, veu, aquest és un dels refugis de Flix que tenim museïtzat, que fixeu-vos com és l'ample, va? Aquesta és l'entrada del refugi, i també aprofito ja per convidar la setmana que ve, si voleu vindre a la recreació històrica del final de la Batalla de l'Ebre, aquí us poso dues imatges de les coses que podríeu veure aquell dia. Aquell dia hi ha uns 170 recreadors, no els agrada que els diguin que van disfressats, sinó que van vestits de militars perquè fan recreacions històriques, uniformats, fan recreació històrica, i durant el matí se fan escenes als llocs determinats del poble i per la tarda recreem el final de la Batalla de l'Ebre. La setmana que ve, el dissabte que ve, durant tot el dia, Flix.
Castellnou. El Castellnou se diu nou perquè hi ha un de vell. Hem parlat de dos rius, hem parlat de dos barques, de dos castells. El castell vell està bé a la part estreta del Meandre. A la part estreta del Meandre que hem dit abans, hi havia el castell que dominava el riu de Baix, el riu de Baix. És un castell que ja està documentat en època ara i que a partir d'època ara, quan era la mal anomenada la Reconquesta per dir-ho als cristians, ho tenim documentat fins al final. No? Hi ha molts planos del segle XVII, sobretot, del castell, perquè a la Guerra dels Dos Peres també està documentat, com el que diu el Saragossa que ve del poble, bueno, en fi, però la Guerra dels Segadors se fortifiquen, fan unes fortificacions noves, que són totes les tres muralles d'aquí. Aquí, per exemple, podeu veure el castell dibuixat també al segle XVII, que són les muralles antigues, medievals, i després fortificacions noves que van fer des del castell al riu i de castell al riu. O sigui, quan arribaves per terra, te trobaves dos muralles que anaven fins al riu, el castell, i després dos fossants enormes que eren el riu Ebre. Per tant, era inexplorable el castell en aquest aspecte. I llavors, el castell este, el 1678, després de la Guerra dels Segadors i abans de la Guerra de Successió, va caure allà amb el polvorí. Wow. Això ho tenim documentat. I llavors va quedar el castell gairebé destruït i inservible. I a partir de després se va convertir en pedrera. I la gent va començar a agafar pedres i al final ara en el castell vell queden algunes restes de muralles, algunes restes que, bueno, ens han ajudat a identificar per on passaven totes les muralles, però que eren restes disperses i prou. Llavors, al segle XIX, quan arriben les guerres carlistes, els carlistes aprofiten la primera guerra carlista, aprofiten encara les ruïnes del castell vell per a muntar-hi una torre de guàrdia i de defensa. Quan acaba la guerra, quan arriben els liberals, l'enderroquen. Sí. La segona guerra carlina, a la zona de Flix no va tindre gaire incidència, més aviat a la Catalunya central. I a la tercera guerra carlina, els carlistes, en vez de fer un castell, van treballar una torre al castell vell, fan un castell nou. I el castell nou lo fan damunt del pas de barca del riu de Dalt. Però he explicat abans que el pas de barca del riu de Dalt era el camí natural cap a les terres de Lleida, per tant era un lloc, una zona que era molt estratègica i s'havia de protegir. I el que fan és el castell, no? Aquí podeu veure, que realment no és un castell, és una fortificació militar. O sigui, dintre no hi ha ni la habitació de la princesa, ni del rei, ni res. Aquí només hi ha de soldats. Aquesta és una foto de principis del segle XX, quan encara es conserva el castell en la seva integritat. I les altres fotos són després de la guerra. Veieu? Com queda? Queda bastant desplaçat. No és que l'objectiu, el castell fos un objectiu en si, però sí que als peus del castell hi havia el pont de ferro que us he explicat abans. Clar, com un barrejava amb el pont de ferro, el castell també rebia. Llavors va quedar així. En canvi ara el tenim així. Totalment restaurat, museïtzat i visitable. És molt interessant, aquí tenim dues exposicions, una que expliquem el tema del carlisme i l'altra al final de la Batalla de l'Ebre, que ho podem explicar aquí perquè als peus del castell, que està al Pont de Ferro, és el lloc on s'acaba la Batalla de l'Ebre. O sigui, millor que aquí per explicar al final no pot ser en cap lloc. És una zona molt xula, a més, aquesta, com diguéssim, les festes tets no tindrem temps d'anar-hi perquè hem de pujar a estalar i aquí ja només aquí fem una hora de visita, però està molt bé. Aquesta és la banda de dalt, aquí també fem esdeveniments, com castells de vi, algú que també fa un casament, i fem la nit dels estels, per exemple, quan hi ha la nit dels llavis dels assajonets. I llavors és un element patrimonial molt important per Nantes, perquè bueno, de tindre aquelles ruïnes que teníem abans a tindre totalment restaurat, però la veritat és que tenim bastanta satisfacció. No? Als peus del castell, una altra vegada he ficat tres fotos del pont de ferro perquè veiés una mica més com era. Este és el pont de ferro treballant de nit, preparant-lo, i este és el pont de ferro que està al peu del castell, que és el que volem acordar al final de la batalla de l'Ebre. Bueno, anem a la façana fluvial del riu de Baix, on este és un dibuix també del segle XVII, però si ens recordeu abans hem vist el castell, i aquestes són les muralles medievals, un poble dins, i aquestes són les muralles noves. Este dibuix és d'una espia, que en aquella època, com que no hi havia càmeres, feia dibuixos. I llavors aquí explica que estan construint les muralles aquestes i que no paren de construir el tipus de muralles. I fa dibuixos, fins i tot fa el dibuix del perfil de com és les fortificacions.
I llavors, si veieu aquí, per exemple, hi ha moltes torres de Baiker Fesfa. Aquesta seria la mateixa façana, però el 1912, on encara es conserven moltes torres. Veieu, aquí hi ha una torre, aquí hi ha una altra, aquí hi ha un mig baluat, la torre de defensa de la barca de pas, una altra torre, un altre baluat. Aquí conservem aquest baluat, conservem aquesta torre però més baixeta, la torre de defensa del pas de barca, l'altre baluar, restes d'esta torre i d'esta torre. En la passejada que farem per aquí podem anar veient tots aquests elements que són del segle XVII i les torres aquestes probablement ja són medievals. Veieu, això és les fortificacions que us explicava abans, el castell al riu de baix, aquest tros de baluar d'aquí és este, allí, i aquest tros de baluar d'aquí seria este d'aquí. I aquesta és una de les torres de guaita i defensa que hi ha a la vora del riu. Això sí que ho podem visitar el dia 2 de desembre. Pas de barca al riu de baix. Per què diem pas de barca al riu de baix? Perquè hi havia un nom del riu de dalt. Aquesta és la barca del riu de dalt, la que està allà davant del castell. En la seva torre també de defensa i la casa del barquer. Fixeu-vos que hi ha dos llaüts aquí i una barqueta sempre de servei. I hi ha un ramat de bestiar. Aquí se veuen una mica les cordes que aguantaven la barca. Perquè, clar, per passar la barca, el que fèiem era lligar la barca en una corda que li diuen colladora i llavors la corrent del riu empenyia la barca i llavors fèiem del timó i si fèiem un timó per un costat, la barca passava per un costat i si fèiem el timó, passava per un costat. O sigui que anàvem la corrent del riu, la barca. No anàvem estirada en cap motor ni res. Aquesta és la del riu de dalt. Després la del riu de baix, aquesta és als anys 40, com podeu veure aquí tenim la torre de defensa i la casa del barquer, el pas de barca dels anys 40. Aquestes no són llaüts, perquè després de la guerra els llaüts estaven gairebé tots destruïts i són pontones militars. Són més petites i més inestables. És més, al febrer de 1945, no sé si va ser, se va desestabilitzar perquè el ser tan no ser llaüts és més perillosa i llavors hi va haver no pots. Va dir que anava a la barca aquest dia, hi havia bastant més coses passant. Aquesta és als anys 60, aquí ja podeu veure que hi havien aparegut els tractors, els animalers, els carros, i llavors ja, això sí que ja són llaüts, us veieu? Passant. I aquest és l'actual. Això és com podrien passar, el dia que anéssim farem una volteta d'un costat a l'altre i hem muntat a l'altre de la barca. L'embassament de resclosa moderna. Si em recordeu, abans de dir que aquí hi havia l'embassament i parlaríem al final perquè aquí hi ha la central hidroelèctrica. O sigui, la central hidroelèctrica no està aquí. Aquí només hi ha les comportes. O sigui, les comportes aquestes es poden aixecar o baixar en funció de l'aigua que passa pel riu i passa el riu a l'ample. Aquí no queden sediments, com en altres embassaments com arribaran ja una mica nexa. I llavors hi ha dos túnels, passa. Veieu, aquí està l'embassament, aquí hi ha un túnel al davall de la muntanya i això és un tòric d'elèctric. O sigui, l'aigua passa per aquí i aquí fa electricitat. I aquí només passa, si baixen més de 400 metres cúbics per segon, no passa per aquí. Que és la concessió que té la central d'elèctric. I després hi ha un altre túnel que va per aquí i això d'aquí, veieu, passa, és la resclosa que hi ha actualment. Aquesta ara estem treballant per a posar-la en servei. Quan se va fer l'embassament després de la guerra, el pont va inaugurar el 1949, encara hi havia embarcacions que anaven corrent. Per tant, estaven obligats a fer les closes per a que els llaüts poguessin navegar riu amunt i riu avall. Després, als anys 60, quan van fer les preses de Mequinensa i Riba Roja, ja quedaven pocs llaüts, la veritat és aquesta, perquè entre les carreteres i els trens hi quedaven pocs, dos o tres. Però van comprar les llicències i ja no es van veure obligats a fer les closes. O sigui, Mequinensa i Riba Roja ja no pot anar navegant riu amunt. Però si us fixeu la diferència en la resclosa que hem vist abans, el que busca estreteta que és. Perquè clar, això només és per llaüts, no per a baixos de vapor. Aquesta, si la podem ficar en funcionament algun dia, perquè jo l'he vist funcionar encara, i quan passava en aquest espirador jo l'he vist funcionar. Llavors tindrem navegable des de l'Escó, fins a la cua de l'embassament de Pilabaix, o sigui, a la banda de baix de l'embassament de Pilabaix. I em sembla que ja he acabat amb els passaments fluvials. Gràcies a la Biblioteca Pública de Tarragona, a l'Institut de Montaner, a l'APES per assistir, i
us deixo a Cristina, que us explicarà el tema de la taula de fàbrica.